Estrenava el Montranet gràcies a l'Ajuntament. Eixampa tot el poble, que bonic que hagués estat. Del Canet no ens oblidem i segur que no oblidem. Que la cosa està que avui està que avui. Que la cosa està que avui. Amb el coronavirus la guitarra ens ha aixafat. Per molts anys i bona Pasqua, bona Pasqua.